Seguim a la finestra. Aquest cap de setmana a Castellfollit de la Roca s'hi celebra la Fira dels Picapedrers. És un esdeveniment que ara volem conèixer una miqueta més. Per això ens acompanya la Bàrbara Asencia, que és la regidora de Turisme de Castellfollit de la Roca. Benvinguda. Hola, bones. Tenim aquest any alguna novetat, eh? Expliquem què és el que hem innovat aquest any. Bé, aquest any, bàsicament, la novetat principal potser seria que som dos dies. Aquest any hem decidit, ja considerem que s'ha consolidat la fira, ja és el cinquè any que la fem, i per tant vam dir, bueno, doncs provem una altra cosa i serà fer dissabte i diumenge, és a dir, aquest cap de setmana sencer. Per tant, allarguem una mica més la fira dels Picapedrers, ens estarem dos dies fent aquesta fira, començarem dissabte, que és el que tindrem el dissabte. Bé, dissabte a partir del migdia, cap allà a les 12 del migdia, fem un taller, és per tota la família, totes les activitats, però bàsicament podem enfocades a nens, i a les 12 del migdia començarem a fer taller d'imants de pedra basàltica. Són pedres que es pintaran i doncs, l'imant de nevera de tota la vida. Després, a les 4 de la tarda, ja ens anem cap a la tarda, de 4 a 7 de la tarda fem un taller de circ, que també és per tota la família i poden participar a partir de totes les edats. Normalment a partir dels 3-4 anyets, però també hi ha activitats pels més menuts. És una activitat de circ. I després, a les 7 de la tarda, quan això finalitza, a l'Església Vella inaugurarem una exposició de treball de picapedrers, que es dirà Treballant la pedra. Que hi ha l'exposició, anem tenint una exposició cada any, eh? Expliquem també una mica tot aquest ofici dels picapedrers. En aquests tallers del dissabte cal inscriure's o simplement venir? No. Arribar, venir a la plaça Major, que tot tindrà lloc a la plaça Major dissabte. Sí que l'exposició es fa a l'església, però les dues activitats de dissabte són a la plaça Major. El diumenge sí que serà el dia més gran, amb fira estrictament dit. Explica'ns una mica, què és tot el que tindrem arreu de Castellfollit? Bé, aquesta sí que se centrarà en poder més a la zona del barri vell, com cada any. Començarem cap allà a les 8-9 del matí amb un esmorzar que preparen els joves i una entitat del poble, que són els basàltics, preparen un esmorzar popular. De 10 a 8 del vespre aproximadament, és a dir, al llarg de tot el dia tindrem el mercat d'artesania i d'alimentació, típic de totes les fires. Ara n'estem veient imatges, eh? De l'any passat, que el temps no ens va acabar d'acompanyar gaire, esperem que aquest any... No, tot i això vam tenir molta sort que va venir molta gent a visitar-nos i esperem tenir més sort aquest any. A banda del mercat, que el tindrem durant tot el dia, què més tindrem d'activitats? Doncs això que et comentava, l'exposició que ja haurem inaugurat dissabte, doncs estarà oberta al públic a partir de diumenge. També tindrem un rocòdrom infantil per nens a partir de 5 anys, en aquest cas sí que tampoc cal inscriure's ni res, simplement assistir-hi. Altres tallers de maquillatge, globoflèxia, moltes coses destinades per mainada, bàsicament. I exposicions, lògicament no ens les podem deixar, les exposicions de pedra i d'escultura i els treballs en directe, que es veurà la feina. Després entrem una mica més en aquests treballs del món del picapedrer, que és evidentment un dels elements principals, però sí que hi ha molta activitat familiar, eh? És una fira molt pensada que puguem gaudir-la tots els públics, no? Sí, nosaltres de fet tenim el turisme que poder tenim pensat a Castellfollit, és un turisme familiar, i lògicament doncs, si la fira, la idea és que la mainada estigui a gust, que tingui activitats la mainada, el mercat pels pares, exposicions poder per altres franges d'edat. És a dir, intentem tenir activitats o actes per tots, que tots puguem fer-ho junts, conjunt. Aquí també hi entra una mica tota aquesta mostra dels picapedrers, del treball, d'obres. Què és el que tindrem aquest any? Bé, nosaltres exposem obres de feines d'en Juli, que és un picapedrer del poble, després també de l'Alfons i de l'Andreu Plujà, que també som veïns de Castellfollit, i això és les mostres que hi haurà exposades, i sí que hi haurà feines directament al carrer, diferents picapedrers, hi haurà l'Alfons Gil, en Juli, en Perot, que estaran picant en directe, i inclús donen l'opció de, si algú vol, fins i tot poder provar-ho. I l'any passat ho vam provar i va agradar, també. Poder mirar aviam com és, eh? Això d'intentar de fer de picapedrers. Estem veient imatges de l'any passat, d'aquestes obres que es podien veure. Més endavant també hi ha alguna mostra de com algun picapedrer treballava i inclús algun nen veiem provant tot això dels picapedrers. Has comentat algunes persones del poble que són els que ens mostren aquestes obres. No sé si són picapedrers en actiu o havien fet. Fan feines. Algun d'ells no, d'altres sí que són picapedrers que encara hi treballen i fan feines, i lògicament part de les exposicions que hi ha són feines i treballs actuals, diguem.
Per tant, tot i que els picapedrers havien set més importants o més rellevants més en el passat a Castellfollit, encara hi ha algú que porta ofici. Passa que lògicament ja no fan, treuen la pedra, diguem, de les pedreres de Castellfollit perquè no n'hi ha cap en actiu. Llavors sí que ho fan des de fora, la feina, és a dir, no activament al poble. Però bé, nosaltres els tenim presents sempre i... Perquè la importància i el que fa que a Castellfollit hi hagi hagut aquesta tradició de picapedreres és que teníem pedreres, eh? Moltes pedreres en actiu, ara fins fa poquet n'hi havia només una. Llavors sí que és veritat que tota la gent gran, o bàsicament tots els homes fa uns anys que tenien edat de treballar, doncs es destinaven, la seva jornada, diguem, treballaven en aquestes pedreres. Llavors, bueno, és una tradició que crec que s'ha de tenir en compte. Que està bé que la recuperem una i la recordem, homenatge. Sobretot ara que ja no... que ja no, aquestes pedreres ja l'última ja no està en actiu. També és una forma de que els més petits de la casa vegin, no?, que a Castellfollit hi ha tradició. Sí, sí, el que es feia i, bueno, perfecte. Sí, contra més gent vingui millor i gaudeixin d'aquesta tradició que teníem. Doncs, Bàrbara, estarem molt pendents de com va aquesta fira. Esperem que el temps ens acompanyi. Esperem. Moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra i per fer-nos en 5 cèntims del que donarà de si aquesta fira dels picapedrers. Moltes gràcies. Nosaltres fins aquí el programa d'avui. Demà tornarem a la finestra i ho farem en aquest cas per parlar del Consell de Poble d'Argelaguer. Coneixerem com funciona aquest nou òrgan que s'ha posat en marxa. I també parlarem, ja pensant en Sant Jordi, del Gran Dictat Popular. Fins demà.